Molt puntual l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, amb la seva cita amb el 23-24. L'hem pogut saludar abans del cerimonial del maquillatge i de l'espera al camerino abans d'entrar a plató. Trias ha estat aquest vespre mateix a l'acte dels 25 anys de la Fundació Josep Carreras. Estan veient imatges de la seva arribada aquí a Televisió de Catalunya. 25 anys de lluita contra la leucèmia. Així doncs, procedent del Liceu, l'alcalde Trias ja és aquí al plató del 23-24 i el podem saludar. Molt bona nit, alcalde. Molt bona nit. Som a portes de les festes de la Mercè, alcalde, i a portes d'aquestes festes, la Festa Gran de Barcelona. Aquesta tarda vostè feia un anunci, que és primera notícia gairebé a, to a tots els diaris, eh, comentant que vol fer una consulta perquè els barcelonins decideixin si s'han de, si de fer a la capital de Catalunya un unes olimpiades qui podrà votar en aquesta consulta, quan s'hauria de fer aquesta consulta i quin sistema s'haurà d'aplicar per fer aquesta consulta. A ah, entrar els barcelonins són els que han de votar. Eh? Això es pot ampliar, si ells volen, pues, doncs, també en el Pirineu, però això d'entrada han de votar els barcelonins, que som els que hem de decidir si ens presentem en aquesta, en aquesta competició, que és guanyar els ser candidats d'uns Jocs Olímpics d'hivern. Això jo crec que és positiu, jo, jo hi estic a favor hem fet la feina, tenim un bon dossier, jo crec que eh, tenim una bona candidatura per poder-nos presentar. Tots els grups demanen de que fem la consulta i evidentment la farem. No? És a dir, jo crec que avui dia no té sentit presentar-se a uns Jocs Olímpics d'hivern sense consultar la gent si ho vol o no ho vol. I jo sempre dic que el curiós és que m'ho demanen eh, doncs uns que havien decidit que ens presentaríem sense consultar, uns altres que... Parla del PSC. Sí, uns altres, pues, que és el PP, que han fet i han presentat una candidatura als Jocs Olímpics d'estiu a nivell de Madrid i no han fet cap consulta, però jo crec que és bo, la veritat. Oslo ha fet aquesta consulta, Múnich farà aquesta consulta, pues, em sembla que és el mes de març o el mes d'abril. Per tant, nosaltres, quan decidim quan ens presentem, perquè el primer important és decidir quan ens presentem, farem aquesta consulta. L'important és decidir quan ens presentem. És a dir, nosaltres, jo parlaré amb el Comitè Olímpic en Espanyol, amb el Comitè Olímpic Internacional, amb tots els grups de l'Ajuntament, parlaré amb el Govern de l'Estat, parlaré amb el Govern de la Generalitat, perquè el que, com em deia el president del Comitè Olímpic Internacional, que ara pues, ho ha deixat i ara n'hi ha un altre, però ell em deia, tries, presentis per guanyar. I nosaltres ens hem de presentar per guanyar. És a dir, si nosaltres ens presentem, ha de ser per guanyar. No? Alcalde, Inicialment es va parlar sempre del 2022. Per què obrir el ventall? Perquè no estaríem preparats pel 2022? No, perquè, escolta'm, si no hi ha un gran acord que ho apoyi, pues, si no tenim les maneres de tenir garantit que les coses ens aniran en bé el 22... 20... Jo sempre he dit, per què ha perdut Madrid? Per què ha perdut Madrid? Hem d'aprendre de per què ha perdut Madrid. Madrid ha perdut perquè Tòquio és una ciutat potentíssima, però Madrid ha perdut perquè Madrid es presenta en una situació que Espanya està en una crisi econòmica molt important. I com a doncs ens hem de meditar i hem de ser capaços de parlar amb gent del Comitè Olímpic de com veuen la nostra candidatura i si té possibilitats o creuen que és difícil. Quant temps es necessita per decidir si serà el 2022? No, jo crec que ho hem de decidir molt a de la pressa. No? Hi ha una cosa i és que... Nosaltres, si hem de prendre una decisió, si nosaltres ens presentem com a candidats en el Comitè Olímpic Espanyol... Té garantit el suport del Comitè Olímpic Espanyol, sí, alcalde? Sí, jo crec que plenament, i del Govern Central jo crec que també plenament. El fet de les declaracions que va fer vostè dient que Barcelona era l'única ciutat que podia competir amb Tòquio i Estambul, no, no li poden fer mal? No, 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 ens poden no, no, mal, no això? jo crec que el president del Comitè Olímpic Espanyol Pues, tenim una relació bona com amb el Secretari general de l'Esport. Això no ens fa mal perquè a més, sol cada un ho pot veure com vulgui, però jo sóc l'alcalde de Barcelona. eh? ja defensar la meva ciutat per sobre de tot. També diguem la veritat, Tòquio és molt difícil de guanyar també per Barcelona. Però una ciutat que tingui una marca esportiva tan potent com Barcelona costa de trobar marca esportiva, i marca turística, perquè, si no estic equivocat, és l'única ciutat que no és capital d'un estat que està en el rànquing de les ciutats més visitades del món. Sí, jo crec que tenim una situació extraordinària, però, escolta'm, jo crec que el Comitè Olímpic Internacional es mou no per relacions especials internacionals, es mou per l'olimpisme i es mou per l'esport. O sí, jo aquest estiu, que hi ha hagut els mundials de natació, he tingut un sopar, que hi havia molts membres del Comitè Olímpic Internacional, i quan tu els hi parles de Barcelona, se'ls il·lumina la cara. I és. això, doncs ens podem tirar pedres i dir que no és així. Però és que això és així. Això és així. A mi ja em sap greu, perquè jo les declaracions que vaig fer no les vaig fer per molestar la gent de Madrid. No, no és veritat. Ho vaig fer per explicar que guanyar a Tòquio és molt difícil. Guanyar a Tòquio és molt difícil. Però que Barcelona podria guanyar a Tòquio. I jo crec que Barcelona, home, no ho sé. Eh? Jo ho vaig dir en el sentit que la marca potent esportiva en aquests moments, no només a Espanya, sinó una marca potent esportiva a nivell d'Europa, és Barcelona. És veritat que tenim un hàndicap. Quan tu expliques que et presentes uns Jocs Olímpics d'hivern, d'entrada la gent, es, Soca. la gent es queda una mica perplexa. Quan expliques que som una capital que estem a una hora i mitja d'unes pistes d'esquí, llavors et diuen, escolta, pues és molt interessant. I una de les coses importants de presentar-se, nosaltres ens presentem no per la ciutat de Barcelona, és pel Pirineu, perquè això és posar el Pirineu en el mapa del món dels esports d'hivern. I això jo crec que és molt important. Vostè espera... Si això es munta perquè aprof... Barcelona s'aprofiti del Pirineu, és un error. Si ho fem perquè Barcelona ajudi el Pirineu, jo crec que és molt positiu. Vostè espera que els habitants del Pirineu també puguin participar en aquesta consulta? Això no depèn si no no de si vostè, no depèn, evidentment. Però, consulta... però jo crec que el Pirineu massivament dirà que sí. Qui, qui podria votar en aquesta consulta? Els majors de 16 anys, de 18 anys? No, no s'ha de fer una votació normal. Els majors de 18 anys. Jo... Jo, si es fa, que no sé quan es farà, eh, perquè depèn de quan ens presentem, si ens presentem el 26 no té cap sentit fer-la ara, no? però quan ens presentem jo crec que l'hem de fer coincidint amb una altra votació per no fer despeses eh, boixes. És a dir, nosaltres podem fer una votació i després demanar opinió a la gent. Nosaltres jo crec que això tindria una gran lògica, no? És que a tots ens ve al cap eh, l'últim experiència de votació a la ciutat de Barcelona, que va ser per la Diagonal, no, per i el tipus que... de... de, de... No, no, nosaltres hem de fer una votació ben feta. Això no consisteix a fer una pantomima o una cosa que no funcioni, no? Hem de fer una cosa ben feta. Per fer una cosa ben feta, jo crec que hem de buscar mecanismes legals per poder-la fer coincidir amb amb pues, una votació pues, d'unes europees o de, de les de l'Ajuntament, de pues, demanes, a més de la votació per l'alcalde, pues, demanes l'opinió de la gent. A eh, vostè què, què li agradaria, no? Fer Jocs Olímpics o no fer-los? Pues, jo crec que està bé demanar-ho. Això als demanar Estats no? Units es fa, de fet. Sí, jo crec que no està malament. Escolten, jo crec que hi ha una altra cosa, no? Jo, crec que... jo el que demano, perquè si no, no podem anar amb un Jocs Olímpics. Jo el que demano és que hi hagi unitat dels partits. Com ens podem presentar en uns Jocs Olímpics si no hi ha unitat? Jo sé que un partit dirà que no, que és iniciativa, perquè diuen que no a tot. Però jo dic, escolti'm, nosaltres, PP socialistes, jo no els puc tenir en contra. Seria un suïcidi. És a dir, nosaltres... Hem de decidir, si fem una votació, que anem junts a demanar el vot favorable. I primer s'ha de treballar en aquesta línia per aconseguir aquest consens transversal. I nosaltres transversal. hem de treballar internament, perquè, escolta, fixi's, eh, qui pot manar a nivell de l'estat espanyol els propers anys? El PP o els socialistes? Doncs, pues escolta, jo necessito que aquests partits m’apoin. Qui el suport segur que té és el dels alcaldes del Pirineu. No, no, ara, segur. ara en veurem una mostra, n'ha parlat. Són uns entusiastes. Aquesta mateixa, però demanen que sigui el 2022, alcalde. Bueno, ara no, veurem sí. l'alcalde de Puigcerdà no. i l'alcalde també d'Alt. Sí, sí, també, entenc, Aquí tothom té pressa. Els veiem. Nosaltres continuem apostant pel 2022, el 2018 els Jocs d'Ivers s'organitzen a l'Àsia, per tant probablement el 2022 serà una ciutat europea, la majoria de candidates que es postulen són europees, continuem defensant que és positiu pel Pirineu per desencallar equipaments, per promocionar els esports d'hivern i sobretot per posicionar-nos en el món com a marca turística i com a destí turístic i entenem que anar-nos en més enllà, que potser estaríem parlant de l'any 2030, ens anem massa enllà i que jo crec que ens hem de plantejar projectes a llarg termini, però no tant a llarg termini. El resultat d'aquesta possible consulta entenc que també hauria de tenir un pes el que pogués opinar el territori, en aquest cas el Pirineu la Cerdanya o l'altre soci, l'altra pota d'aquesta candidatura, però dic que no entrarem en valorar com ha de prendre les seves decisions Barcelona, tot i que nosaltres aquí ho tenim clar i entenem que és el moment oportú de, de presentar-ho. L'alcalde, vostè ho deia, diu que, que, tenen, que tenen pressa, però estaríem preparats en percentatge per fer-les el 2022, que parlem d'un 50 un 60? Nosaltres ho tenim tot preparat, no? I a més jo crec que hem fet un bon expedient per poder presentar, no? El problema és aquest, de dir, escolta'm, eh, podem guanyar el 22? Ens hem de presentar per guanyar. Podem guanyar el 22? I això, doncs, pues, escolta'm... Eh, aniré a preguntar i a sondejar les possibilitats que tenim. Tenim una altra cosa. És a dir, les administracions poden pagar les inversions que necessitem pel 22? Ens mm? si hem de sentar seriosament, perquè el que no podem fer és ser ridícul amb aquestes coses, no? Per tant, jo crec que això, que és veritat que hi ha pressa, que tothom vol, que hi ha tal, i que, escolti'm, eh, ho hem de fer des de la seriositat, l'autoexigència, fent les coses ben fetes, i necessitem una cosa que és evident, no?, que és el suport polític, eh? Ah, Escolta'm, fixa't, a mi ja em deixa parat, que segons quins grups demanin una consulta. Eh? No demanen tirar endavant. Diu, no, no, volem una consulta. Jo dic, molt bé, pues escolta, ja la farem. Jo dic, vull saber què opina cada un. Dic, jo dic, vull saber si els socialistes apujaran el sí. Vull saber si el PP apujarà el sí. Alcabre. Escolta, jo he estat apujant <coughs> fins l'últim segon, fins l'últim segon, la candidatura de Madrid l'he defensat a totes parts. I vull que els altres grups em demostrin que anem pel bon camí, perquè el que no ens podem ficar és a fer una candidatura sense aquest, sense aquest suport massiu de la gent. Això ha de generar entusiasme. Jo, dic, escolta, jo com a alcalde de Barcelona, crec que és molt bo i, a més, crec que és una obligació de Barcelona estar a favor del territori. Perquè jo insisteixo, això, si ho fem perquè Barcelona s'aprofiti el Pirineu, és una equivocació. Nosaltres el que hem d'ajudar és el Pirineu. Alcalde, parlava fa un moment de, de tenir diners per, per fer les inversions necessàries. Eh? Estem a les portes de la festa de la Mercè, que és la festa gran de la, de la capital de, de Catalunya. La situació econòmica ha determinat d'alguna manera aquestes festes? Estem parlant molt pels barcelonins ara. Bé, però nosaltres crec que és interessant... reduïm una mica la despesa però farem unes magnífiques festes. La veritat és que Barcelona té una situació econòmica que des del primer dia que vaig ser alcalde vaig dir que nosaltres no faríem dèficit, no fem un euro de dèficit, tenim possibilitat d'inversió. Aquest any estem fent una inversió de 350 milions d'euros a la ciutat de Barcelona, amb molts diferents projectes. Estem preparant el pressupost de l'any que ve, un pressupost que tindrà un grau d'inversió superior als 350 milions d'euros. Per tant, home, jo crec que nosaltres hem de ser conscients que hi ha molta gent que ho passa malament i que per tant hem d'augmentar les partides de benestar social, però no és veritat que la ciutat de Barcelona no pugui fer coses. No? Hem de gastar amb seny, en sentit comú, no hem de fer doncs, escolta, home, coses fastuoses, no? eh? però... Eh... Sí, sí, no? Hi va haver una època eh, que a la nit de la inauguració de les festes de la Mercè es feien un sopar... 5.000 persones en el Palauet al Venis... Tot això és el que no fem. Ara, festa al carrer, eh, impulsar les tradicions, fer venir gent de fora, a col·laborar amb ciutats que venen aquest any Viena... Ah, bueno, jo crec que això eh, ho hem de fer i funciona bé i va molt bé. Alcalde, vostè ho ha dit, eh, l'Ajuntament de Barcelona és un, un ajuntament sanejat, el seu endeutament és mínim en comparació amb un altre ajuntament molt important com és el de Madrid. Sí, Avui nosaltres sentíem... no és un endeutament mínim, devem 1.200 milions d'euros. En relació, per exemple, al de Madrid. No, no, el de Madrid és que és un desastre, pobres. No? És que m'agradaria que, que escoltéssim les declaracions que feia avui l'alcaldessa de Madrid, eh, la senyora Ana Botella, anunciant això als madrilenys després de saber-se que l'Ajuntament de Madrid ara té un, un dèficit, un deute de 7.000 milions, però que creixerà de cara a l'any que ve. I, I deia això. Vamos a iniciar una progresiva rebaja fiscal, ahora muy pequeña, y que comenzará con la reducción del 12% de tasa de basuras. A mediados del año 2014, y esto sinceramente creo que es importante, volveremos otra vez a recuperar los beneficios fiscales que se producían en la transmisión mortis causa en el impuesto de plusvalía de las viviendas habituales. Y en el año 2015 los ciudadanos se beneficiarán de una rebaja del 10% en el impuesto de vehículos de tracción mecánica. Y en el año 2016 será más notoria esta rebaja fiscal, al reducirse el 5% el tipo del de impuesto de bienes inmuebles. Desde 2016 y hasta 2023 el IBI se congelará al nivel del 2014. A alcalde y a muchos ciudadanos que, que no lo entienden, ¿cómo se explica que yo, yo tampoco No. Yo que es que quan tu tens un deute acumulat de quasi 8.000 milions d'euros, pues, quan jo sento això em quedo perplexa. Jo sé el que puc fer. No? És a dir, jo, fixi's, no? jo crec que és molt clar que el més important, el més important per sortir de la crisi i el més important pel benestar de la gent és no gastar més del que ingresses. És a dir, fer dèficit, és l'acció que va més en contra de l'estat del benestar. I, per tant, jo no faré més dèficit. És a dir, jo crec que és un error avui fer dèficit, sobretot si el dèficit no és productiu. Tu pots acabar dient, escolta, m'endeu-te una mica per fer una cosa que generarà una gran activitat econòmica i que em generarà ingressos. Però jo crec, sincerament, que avui dia s'ha de ser molt s'ha de ser molt seriós, jo crec que nosaltres ens podem passejar per tot el món en una situació d'una certa admiració. Jo sempre dic, escolta, per què jo crec que ens podem presentar en uns Jocs Olímpics del 22? Perquè la gent ens creu. La gent ens creu. I vostè creu que a Madrid no se'l creuen? Sí, jo crec que és difícil explicar que s'ha acumulat 8.000 milions de dèficit jo crec que és molt difícil, sincerament jo crec que és molt difícil jo crec que el que fem a Barcelona escolti, fixi's, jo sempre dic poder-se passejar pel món explicant que no fem dèficit i que paguem a 28 dies escolti, jo quan vaig la gent em diu, caram, escolti, perdoni'm perdoni'm uh, això és diferent eh? I jo crec que aquesta és una base importantíssima per a la reactivació econòmica. Alcalde, Tenint en compte la situació econòmica de l'Ajuntament de Barcelona, l'escoltàvem amb l'alcaldessa de Madrid, l'Ajuntament es planteja canviar la fiscalitat en algun sentit, mantenir-la... No, nosaltres congelarem, no? Nosaltres congelarem les ordenances, no? intentarem buscar una congelació perquè creiem que no és el moment de pujar els impostos, jo crec que seria un gravíssim error, però, sincerament, amb la situació econòmica que tenim, tampoc els podem baixar. No? Si volem estar compensats i si volem tenir un estalvinet que ens permeti invertir. Perquè la inversió és la garantia de generar activitat econòmica. No? Alcalde, vostès, des de l'Ajuntament de Barcelona, estan avançant diners a la Generalitat amb certes no, infraestructures. No, diners, no Estan pagant infraestructures que no. hauria de pagar a la Generalitat. No no, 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 a mi em deuen diners que és diferent. Jo no avanço res. És a dir, jo faig coses, em deuen diners, tinc, tinc pues, doncs, acords firmats amb la Generalitat que m'han de pagar uns diners, com que no els tenen, no em paguen. No? Quants tant, diners li deuen Hi ha gent que em diu, vostè actua de banc, i jo dic, no, no, jo sóc un acredor. Jo sóc un acredor, no? Els diners, ara un d'aquests dies hi haurà una reunió que s'especificarà quants diners ens deuen en el moment, cada moment varia, perquè depèn de si ens paguen alguna entre 150, 200, aquí cada un diu la seva, no? ens reunirem i explicarem exactament el que ens deuen, perquè hi ha coses que te les deuen però no ha vençut el pagament, per tant, no és que, no és que siguin morosos, eh? és a dir, hem de veure eh, pues, què és el que em deuen de debò que ja morien de bé pagant, no? eh? perquè et poden deure diners, però que encara no hagi vençut pues, doncs, el pagament. No? I, per tant, eh, això ho, aclar ho aclarirem, però, a més, tenim una cosa que és molt important, perquè hem arribat a un acord amb el Ministeri, amb el senyor Montoro, per buscar una solució de manera de que la Generalitat rebrà uns diners de l'Estat que permetrà que ens paguin en els ajuntaments, a tots els ajuntaments que no fem dèficit. Fixi's si és important no fer dèficit. Alcalde, vull, vull parlar de dues infraestructures que crec que són molt importants per a la ciutat de Barcelona. Una és l'aeroport de la ciutat de Barcelona. Per primera vegada aquest mes d'agost el trànsit de passatgers a l'aeroport de Barcelona va superar el de Barajas. A Barajas estan molt preocupats i de fet han posat en marxa un, un comitè de desenvolupament de rutes aèries que és una experiència que aquí a la ciutat de Barcelona crec fa que, que fa 9 anys aproximadament que es posa en marxa. Com és que un aeroport com l'aeroport de Barcelona no té metro, alcalde? Ja el tindrà, ja el tindrà. No, no és un problema de tenir metro, eh? O una seria... connexió rapidíssima seria una amb el centre de la ciutat. Seria una connexió ràpida, eh? això seria l'ullo, sí. Quan parlo de metro, Nosaltres parlo de... Nosaltres tenim un gran autobús que funciona bé. La connexió amb autobús amb l'aeroport de Barcelona no és veritat que no funcioni bé. Necessitaríem una llançadora... El metro és important que la línia 9 arribi a l'aeroport. Aturada la línia 9. Però, bueno, veurem. La línia 9 fins a l'aeroport probablement és la part que és més fàcil que es desbloqueixi. Però fixi's una cosa, eh? Des de la zona universitària fins a l'aeroport, 21 estacions. Jo em quedo sorprès perquè dic, escolta, això... El tio que baixi de l'aeroport i ha de fer 21 estacions, doncs... Pues, eh, per arribar a la zona, la zona universitària... universitària que no és dir, el centre de la de dir, ciutat. Això no sé exactament com s'ha dissenyat, però no? jo crec que l'aeroport de Barcelona necessitaria pues, un sistema de transport tipus llançadera eh, que fos ràpid. Bueno, això estaria bé. Una de totes maneres, fixi's, eh? diguem una veritat, l'aeroport de Barcelona avui dia, com que està molt ben gestionat, malgrat que sempre ens han fet la guitza per tenir hubs i tal, però com que està molt ben gestionat, estem donant una lliçó. I això... Això vol Escolta. dir que s'ha abandonat aquesta intenció des de la Generalitat, l'Ajuntament, de poder tenir molta més capacitat de decisió a no, no, l'Ajuntament no, no, de Barcelona? No no, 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 que va, però això no... Una cosa no vol dir l'altra, és a dir, nosaltres creiem que no té cap sentit que això es gestioni centralitzadament a través d'ENA, no? Però, escolta'm, si demà separéssim l'aeroport i no depengués d'Ena, de directora posaria la mateixa. Perquè, perquè aquesta noia ho fa fantàstic. Alcalde, hi ha, hi ha una altra infraestructura que s'ha anat avançant a, a mesura que han anat passant els anys, però no tenim encara una connexió directa, directa, vull dir directa, entre Barcelona i París. I això és una cosa eh, històrica, una demanda històrica que s'ha fet des de Catalunya des de fa molts anys. Miri, miri aquest vídeo que, que oferirem de des de quin any estem parlant d'aquesta connexió. El president de la Generalitat, Jordi Pujol, s'ha mostrat confiat que Catalunya i França quedaran unides pel tren d'alta velocitat entre el 1997 i el 1998. Segons el projecte de la Generalitat, la via del TGV serà paral·lela a l'actual traçat de l'autopista A7 i tindrà diversos túnels per superar alguns nuclis urbans i el massís dels Pirineus. El projecte preveu la circulació diària de 60 trens de viatgers i 15 de mercaderies per aquesta línia que permetrà fer el viatge de Barcelona a París en 4 hores i mitja. La previsió feta per la Generalitat xifra en més de 6 milions el nombre de viatgers que faran servir la línia l'any 2000. Ahir el president de la Generalitat, Jordi Pujol, va criticar la decisió del govern central de fer primer el tram llei de Saragossa de la línia del tren d'alta velocitat, en comptes del de la Junquera fins a Barcelona. Alcalde, estem... Això ha estat un escàndol, Això ha estat un escàndol, això dura anys, anys i anys, no? Quan tindrem el tren? Perquè s'havia d'estrenar... No, no, el tren ja el tenim. No, la el el tren... connexió directa. Ara nosaltres de el problema no és el tren. Ara el problema el tenim en França, no? I que hi hagi l'acord perquè els trens francesos pues tinguin i siguin compatibles amb el sistema de senyalització i tots aquests sistemes que tenim. A França sempre ens ho fa tot bastant complicat i França doncs, ara s'adorm en no fer la connexió per pinyar amb un peler que necessitem. No? Bueno, ara hem de pressionar França. Jo crec que nosaltres m'estranyaria que... Jo crec que probablement abans de desembre o al primer trimestre de l'any que ve nosaltres eh, pues, es podrà anar sense tenir que baixar el tren fins a París. Jo crec que això acabarà així. No? Ara, mm. bueno, jo sempre dic que aquí falta un tros, que hem d'espavilar... Ara hem d'espavilar els francesos. El meu problema ara ja no és aquest. El meu problema és la Sagrera. Hem arribat a un acord a la Sagrera i ara el meu problema és vigilar que, es compleixi, que l'1 de o... la Sagrera no se'ns adormi. No? Alcalde, una última pregunta. Estem a punt d'arribar a dos quarts de dotze de la nit, portem 27 minuts d'entrevista. Aquesta experiència de la consulta en el cas dels Jocs Olímpics, tenen pensat ampliar-la a altres tipus de decisions en què creuen que els ciutadans de Barcelona s'hi han de pronunciar? Jo crec que a la ciutat de Barcelona i a nivell de districtes, doncs, consultes puntuals es poden fer. Jo crec que això, fixi's, l'exemple més clar jo he estat visquent, a a Suïssa, i es fan consultes contínues, per saber què opina la gent. Jo crec que és bo. Nosaltres fem coses que no són consultes, però que són processos participatius de preguntar a la gent què vol. Clar, l'acció municipal... A dir, no, no, o la plaça de la Seps. Sí, Aquesta també. tarda jo he estat amb els veïns de la plaça de la Seps. Escolta, i dic, escolta, no té sentit que ara que està parat el forat de la línia 9, jo dic, escolta, això ho hem d'arreglar d'acord amb el que volen els veïns. No pot ser que ara un vulgui inventar i jo dic, no, no, què volen els veïns? Hi ha coses que hem de fer amb els veïns. El disseny de com ha de ser la nova diagonal. Doncs pues això ho fem amb els veïns. Després pots agafar i dir, escolta, això fem una consulta general a Barcelona. Doncs pues també es pot fer, si no hi ha coses que es poden consultar, no? Uh, jo crec que hi ha ocasions que uh, la gent vol intentar les consultes uh, pues, per coses uh, més complicades. Jo dic, escolta, hem de tocar de peus a terra, l'Ajuntament té unes obligacions de fer, i jo sempre dic, a mi em sorprèn que hi ha gent que no vol consultes, segons quines consultes, i que està disposat amb unes altres. Hem d'estar disposat a tot, a tot, no? I l'exemple és aquest. Escolta, volem una consulta pels Jocs Olímpics. Pues, escolta, la farem. Alcalde, li agraeixo moltíssim que hagi vingut avui al 23-24 i el convidarem de seguida a veure si vol tornar a explicar-nos més coses de com va la ciutat de Barcelona. Eh. Gràcies. Gràcies, alcalde. Molt bona nit. Seguim la possibilitat que Barcelona organitzi uns Jocs d'hivern i que es demani l'opinió dels barcelonins. Ha estat objecte dels comentaris a Twitter. Els tuitaires també n'han dedicat a Esperança Guerra. Ho veiem.